Sí, s'excepció de Ricardo, la va deixar un punt. Per tant, 0 a la zona, 1 punt per temps per David. Un punt a la zona, 0 per temps per Fajardo. La resta, 5. Atenció a aquest punt que està a la Braga. Un crític aquí va venir la rada de Cabestany i també de Fujinami. Bien!